Sant Cugat i tota la comarca ha patit un nou episodi de fortes pluges al llarg del matí de dilluns. L'estació meteorològica ubicada al CAR ha registrat una precipitació acumulada de 34 mil·límetres al llarg del matí, tot i que el gruix s'ha concentrat en poc més de dues hores. L'Ajuntament ha activat de forma preventiva la fase d'alerta del Pla de Protecció Civil per pluja i el Servei d'Emergències ha enviat una alerta als mòbils de tota la comarca per pluges continuades i torrencials. L'Ajuntament ha tancat tots els equipaments municipals i ha anul·lat totes les activitats de la tarda de dilluns en previsió de més pluges. L'objectiu del consistori és evitar desplaçaments. Aquesta decisió s'ha pres en el marc del Comitè de Coordinació Municipal, que ha tingut lloc a l'Ajuntament i ha precedit el mateix alcalde. Fins al moment, l'Ajuntament ha fet públiques algunes incidències, com l'aigua que s'ha acumulat als carrers de Sant Sebastià, a Mirasol, al Passeig del Nard, a la Rotonda Nord, a la Via Augusta i també a l'Avinguda de Prat de la Riba. Però potser ha estat al sector de Can Solà on l'aigua s'ha acumulat més, com es pot veure en aquestes imatges. En alguns punts, l'aigua acumulada ha obligat a tallar provisionalment el trànsit durant uns minuts i a desviar algunes línies d'autobús urbà. També s'ha hagut de tallar l'accés a l'hípica de Can Caldés per la crescuda de la riera. La pluja també s'ha acumulat molt a l'autopista AP7 i al seu lateral, que tot i no interrompre la circulació, ens ha deixat imatges com aquestes. Les precipitacions també s'han fet notar molt a rierols i camins de la serra de Collserola. Des de la zona de Can Villalonga, un veí ens ha fet arribar aquestes imatges i es pot veure com baixava l'aigua per aquesta riera des de les planes. Els equips d'emergències, la policia local, Protecció Civil, la brigada municipal, els equips de neteja viàries, l'ADF i voluntaris de Protecció Civil estan treballant per tal de resoldre possibles incidències. Però per qualsevol emergència es recomana a la ciutadania trucar al telèfon 112.